aquí? Hola, Eureka, Doncs mira, vinc a buscar bacallà. Bacallà... Es crei? Què té nom aquest bacallà? Sí, perquè és un bacallà fresc, especial, només de temporada, i té cognom, mira, ves. Molt bé, i és com el bacallà normal, el que fa la padrina, que el sale abans de cuinar-lo. Sí, el que passa que el del que menja la padrina està salat i s'ha de dessalar, i aquest, en canvi, és fresc i el pots cuinar. I també fruita fresca, com li agrada a tothom. I el podem menjar tot l'any, aquest bacallà? No, mira, això tens raó. Només el pots trobar des de gener fins ara a l'abril, perquè és quan emigre i és quan el poden pescar. I, a més, com que viu als mars molt gelats dels països nòrdics, la seva proteïna, la seva carn, és molt més forta i és molt més sabrosa. Molt bé. O sigui, és un peix de temporada. Exacte. Vull dir, ara, o si no t'hauràs d'esperar l'any que ve. I l'entrepà ben fresc i els deures sempre fets. Això et dona un plus per partir. I com el podria menjar, aquest peix? Doncs, mira, segur que t'agraden les patates. Ai, sí, m'encanten. Doncs mira, el podries fer amb patates al forn i el pots fer avui per sopar. A veure què et sembla. Em sembla una gran idea. Moltes gràcies. Ens veiem un altre dia. Molt bé, doncs fins a la propera. Adéu.